L'Escola del Mar és, va ser i és un referent de la renovació pedagògica de tota Barcelona i de tota Catalunya, que és un dels tresors dels que estem tan orgullosos, dels que ens sentim d'autors i que sempre, sempre defensarem com un dels principals tresors democràtics de casa nostra. I per això, ahir com avui, i avui recordant l'Escola del Mar, direm sempre que l'escola pública catalana no es toca perquè és nostra. Barcelona és una ciutat de pau. Barcelona és una ciutat que estima la pau, que estima la vida, que estima els infants i per tant vol el millor per ells i vol que puguin créixer els nens i les nenes amb llibertat i amb igualtat d'oportunitats.